El Consell de Govern de la Universitat Oberta de Catalunya, en la sessió ordinària que va tenir lloc a Barcelona el 14 de febrer de 2007, va acordar d'anomenar doctor honoris causa el professor Alain Touraine. Aquesta és la més alta distinció acadèmica concedida a títol d'honor a una persona en reconeixement dels seus mèrits i de la seva labor. El professor Alain Touraine, director de l'École d'Études de Paris de Ciències Socials, rep aquest doctorat pels seus nombrosos mèrits, la seva dilatada trajectòria intel·lectual i la seva producció científica en l'àmbit de les ciències socials l'han convertit en un dels teòrics més prestigiosos i emblemàtics i un referent indispensable per als estudiosos a l'hora d'interpretar l'evolució dels models de societat del segle XX, no solament a Europa, sinó també a l'Amèrica Llatina. D'una manera especial, sobresurt la seva contribució a l'anàlisi de la societat postindustrial, a les relacions entre universitat i societat i, sobretot, a una teoria sociològica centrada en el subjecte com a font primera de l'acció social. I perquè consti, estenc aquest acte a Barcelona el 14 de febrer de 2007.